pel que fa al cinema, el que jo em dedico a fer comença quan s'acaba la pel·lícula. El que passa que això és des d'un punt de vista relatiu, perquè jo no deixo de pensar que quan estic veient una pel·lícula estic vivint també el mateix procés creatiu d'aquell o aquella que l'ha feta. Llavors, per això, m'intento situar en el lloc del creador i la creadora i totes les decisions que ha pres. Comença quan una imatge em fascina. Em costa molt treballar si no m'enamoro, per dir-ho així, d'allò que estic veient o vivint. Per tant, hi hauria un treball de documentació, un treball de veure amb quines eines vull arribar a, per exemple, si tinc una hipòtesi, a desenvolupar-la, o si tinc un objectiu en el text, a desenvolupar-lo. I després d'aquest treball de documentació, amb tota la recerca que he fet, començo a construir el meu discurs. Bé, el que jo diria que em dedico a fer, des d'un cert punt de vista, és el pensament sobre la imatge. Hola, em dic Chloe Massota i em dedico a la docència, a la crítica i a l'anàlisi de cinema i art contemporani. Cuando Pippi duerme, se oye hasta en casa del vecino. Es verdad. Voy a despertarla.